Avui parlem amb un periodista, doctor en filosofia i professor universitari que ha treballat durant molts anys als Estats Units i que ara ha sacsejat les estructures dels partits polítics republicans proposant unes primàries per elegir candidat independentista que ha de guanyar l'alcaldia de Barcelona. Molt bona hora, Jordi Graupera. Bona hora. I gràcies d'acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Et veus alcalde de Barcelona? Sí. Ningú sap què passarà, és evident. I també sortim amb desavantatge, en el sentit de que som el jugador que surt de més enrere en la cursa. No tenim els milions d'euros que tenen els partits per encarar les campanyes electorals, no tenim les desenes o centenars de persones empleades als partits i a les institucions, no tenim els mitjans de comunicació públics o privats cooptats a través de subvencions o acords o tertulians, no tenim res de tot això i per tant la nostra dificultat material és la més gran de tots els que es presenten a aquestes eleccions, però la llista sorgida de primàries té algunes avantatges. La primera és que mai en la història del país, d'unes eleccions, la incertesa havia estat tan gran. Mai havia estat tan veritat que tot és possible. Això era una cosa que fa 5 anys, fa 10 anys, fa 15 anys era pràcticament impossible. Ara està molt més obert. Segon, que l'aposta que nosaltres estem fent és una aposta que confia en la força de la gent, confia en l'energia que hi ha a la base de la mobilització. El moviment independentista és una de les mobilitzacions més intenses que hi ha a Europa, però no només intenses quantitativament, també és d'una altíssima qualitat. Des de les coses més, diguem-ne, logístiques, posem organitzar una cadena humana que travessi el país. Sempre he dit que si jo fos el director general d'una multinacional i veiés que 400.000 persones es poden organitzar per donar-se les mans i saber exactament en quin lloc de la geografia han de posar-se perquè això passi, això demostra una capacitat logística que jo correria a moure la meva empresa en aquest país, no? Però també des de la perspectiva de la qualitat humana, en els voltants de l'1 d'octubre tots vam veure gent que no coneixíem i que no apareix als mitjans de comunicació, que era capaç de resoldre problemes concrets de manera immediata, eficient, generosa, i també gent que potser no sabia solucionar el problema concret, però sabia qui havia de solucionar el problema concret, sabia organitzar l'altra gent. Això és una força bestial i nosaltres ho estem apostant tot a que si som capaços d'oferir un mecanisme per tal de que tot aquest talent aflori i aparegui a l'esfera pública, això no té fre perquè no n'ha tingut en els últims anys. Perquè els partits polítics no acaben de funcionar. Bé, els partits polítics són importants, jo no faig un discurs contra partits polítics per definició, però sí que és veritat que els partits polítics tenen 2 grans problemes. El primer és que són estructures que responen a la llei de partits, que és una llei que està pensada ja des de la transició per mantenir el control social. Així podríem repassar el detall, no cal, però vaja, són estructures pensades per això. I després són estructures que són molt poc poroses, els hi costa molt que la societat civil penetri, l'autoorganitzada penetri a l'espai públic i tenen un gran incentiu per mantenir viva l'estructura, és a dir, un partit com Esquerra Republicana o un partit com el PDeCAT no només té un objectiu polític, X i o Z, sinó que a més té la necessitat de mantenir viva una estructura per tal de poder funcionar salaris, gent, contractats. Això fa que els seus incentius no siguin 100% polítics, sinó que alguns siguin crematístics, no? Materials, econòmics. I això provoca coses com, per exemple, que quan l'estructura és molt piramidal, tu escapces el partit per dalt de tot i tens el partit segrestat. Sempre dic que en la mesura en què el president d'Esquerra Republicana és a la presó, tota Esquerra Republicana és a la presó d'alguna manera, no? Mentre que primàries és un mecanisme que respon més a una metàfora de guerra de guerrilles. És a dir, no existeix una estructura piramidal que tu agafes el líder i desmuntes la guingueta, sinó que demà em podrien a mi fer desaparèixer del mapa i això no canviaria en res l'estructura de primàries perquè és una estructura, diguem-ne, autoorganitzada que va de baix a dalt i que en els municipis apareix, s'autoorganitza i no hi ha una jerarquia forta. Descartes o sigui que els partits tradicionals independentistes s'assumin en aquestes primàries?
crec que no és racional descartar res. Crec que, tal com va més a funcionar la política catalana els darrers anys, ha passat moltes vegades que era no, i a l'últim minut és sí. Per tant, i a més, han passat moltes coses. Teníem un candidat a Esquerra Republicana escollit per primàries i amb un cop de volant de la direcció s'han ventilat les primàries i han col·locat un altre. Tenim una candidata escollida pel PDeCAT que tothom assumeix que no serà la candidata perquè Puigdemont està buscant algú altre. Per tant, en qualsevol moment pot passar qualsevol cosa. Ara, crec que hem de ser sincers amb tothom i dir que per ara els partits no tenen cap interès a entrar en aquestes primàries. Esquerra Republicana, per descomptat, no té cap interès a entrar en aquestes primàries perquè les primàries posen en qüestió l'autoritat de les direccions dels partits. I perquè, a més, l'estratègia d'Esquerra Republicana clarament és una estratègia de no afiançar o fer més robust l'aliança entre independentistes, sinó anar a buscar aliances fora de l'espai independentista. I aquesta és una aposta estratègica per la qual ells creuen que això els donarà rèdits electorals, però estarien disposats a pagar el cost de no tenir rèdits electorals per anar cap a l'altra banda. Per tant, crec que hem d'anar a un escenari en el qual anirem, diguem-ne, sols, en el sentit que anirem sense ni el peatge ni el favor de cap partit polític. T'has inscrit al Consell per la República? No. Per què, si es pot saber? O sigui, et sents... I ara tornarem a parlar de Barcelona, o ens centrarem en Barcelona, però què hauries fet diferent durant tot aquest any des de l'1 d'octubre? És una pregunta molt difícil de respondre, què hauria fet diferent, perquè un cop ets en el lloc de comandament, les energies que t'han dut en el lloc de comandament és el que condicionen les coses que fas, no? I per tant, Puigdemont només pot fer de Puigdemont, igual que Artur Mas només podia fer d'Artur Mas, i per tant jo només puc fer de jo mateix. I que jo arribés en el lloc de comandament implicaria una sèrie de coses pel camí que condicionarien les coses que faig. Per tant, no puc respondre. Però a partir d'ara, diguem-ne... Però el Consell de la República, a mi em sembla que no és un instrument que serveixi per fer res. Se'ns planteja un escenari de república digital. Sempre dic que els catalans estan atrapats entre els espanyols feixistes i la república digital. I nosaltres el que volem és oferir-los una alternativa que no els obligui a córrer cap a la república digital perquè l'alternativa són els feixistes espanyols, no? És veritat que en el món civilitzat estan apareixent iniciatives de ciutadania digital, com Estònia, que és el model que tothom cita i que la Generalitat mira d'emmirallar-s'hi, que és molt interessant perquè es queda deslligat del territori i, per tant, això et dona molt de poder, però Estònia té territori i la importància de la territorialitat al món continua molt vigent. Tot el que està fent Putin a Ucraïna, tot el que està passant a Síria, els moviments de la Xina a l'Àfrica, tot això no és digital, tot això treballa sobre el món real, no? I, per tant, fer creure que la construcció d'un espai digital, diguem-ne, soluciona d'alguna manera alternatiu al govern de la Generalitat, alternatiu al Parlament, alternatiu a tot això, a mi això em sembla que és un brindis al sol, com a mínim un brindis al sol. I a més, tal com està plantejat, a mi em sembla que és bàsicament una cooperativa de consumidors digitals, que si són molts podran obtenir favors, descomptes, coses així, i que generarem un mecanisme d'intermediació, és a dir, es crearà una mena d'organisme que intermediarà entre aquest col·lectiu de gent ajuntada digitalment i el món dels descomptes. I aleshores entremig hi haurà una gent que viurà d'aquesta intermediació. De nou, estem creant una estructura que el seu principal objectiu és el manteniment de l'estructura viva. Per tant, això desvia el debat de les qüestions polítiques de fons cap a la supervivència d'espais electorals. Això és, de nou, el mateix error que vam cometre l'octubre passat. El desencadenant, doncs, per implementar la república poden ser les municipals. Bé, jo no defenso un escenari del 14 d'abril del 31, és a dir, no estic dient que si els ajuntaments, no sé què, declarem la independència i tal. Sé que hi ha altres candidats que ho fan, però no és el meu cas, perquè a mi em sembla que no hi ha dreceres per la independència. No existeix un mecanisme màgic que ho faci possible, sinó que cada institució i cada individu ha de fer allò que li toca. La independència de Catalunya la declara la Generalitat de Catalunya. Això és el Parlament de Catalunya i el Govern de la Generalitat. I és la tasca del Parlament de Catalunya i del Govern de la Generalitat fer això. Ara, evidentment, que les alcaldies i, en particular, la de la capital, treballin en favor d'aquest objectiu, ho facilita moltíssim. I, per tant, sí, per descomptat, la independència comença assumint el control d'institucions de manera democràtica
compromeses amb la independència. Així és com comença, sense cap mena de dubte. Parlem, doncs, de Barcelona. 3 coses que t'agraden de Barcelona i que si ets alcalde no canviaràs, o no canviaràs gaire. Em recordes vaig tenir una nòvia de Sant Andreu que tenia una àvia molt divertida que vivia al Pont Pastor, que sempre que li deies quin és el teu net preferit, ella sempre deia que dedo me corto para que no me duela. Per tant, em fas triar 3 coses que m'agraden de Barcelona. Mira, coses que no canviaré segur, ¿vale? Per exemple, coses que em semblen que estan molt bé a Barcelona. La xarxa ortogonal de l'autobús. Això que s'ha implementat els últims anys, els A's i els B baixes, no? Això és una idea extraordinària, que a més passa a través d'administracions, perquè això s'idea a l'última administració de l'Hereu, bueno, l'única administració de l'Hereu, es comença a implementar en la del Trias i s'acaba d'implementar a la de Colau. No? I per tant això està molt bé, és racional, és una molt bona idea, està funcionant, és a dir, s'està incrementant l'ús de l'autobús, sobretot per part de la gent jove, ens permet imaginar solucions per Barcelona que siguin amb menys cotxe, que siguin més saludables, amb menys contaminació, que és un dels grans problemes de Barcelona, la contaminació, i diguem-ne, assumint que no s'ha de canviar, el que sí que crec és que no s'ha acabat d'implementar, ens diuen que ja està acabat el projecte, però ara mateix deu haver-hi, no sé, més de 30 línies ortogonals i deu haver-hi potser 40 d'espagueti, no? De la forma diguem-ne, antiga, no? Les línies antigues, diguem-ne, perquè molts veïns han demanat, diguem-ne, que no es perdi. No? Jo crec que algunes de les demandes són raonables, d'altres són pures formes de pressió, i això què ha fet? Que l'Ajuntament ha hagut de comprar 66 autobusos més, que no són suficients per cobrir les dues xarxes, per tant la xarxa ortogonal que es basa en una cosa molt senzilla, que és que tu tens una parada cada 400 metres, seguint l'estructura de l'Eixample, però ampliant-la a fora de l'Eixample, i amb una freqüència de pas de 3 minuts. Això a tu et permet desplaçar-te en diagonal per la ciutat agafant diversos autobusos. No? I també permet que si tu fas 400 metres per 400 metres per 400 metres per 400 metres, a l'interior t'apareix una superilla natural, no? Perquè estàs desviant el trànsit cap a l'autobús i per tant et buides de cotxes i pots imaginar solucions tipus superilla a l'interior d'aquest quadrat. Però perquè això sigui veritat, la freqüència ha de ser de 3 minuts. Perquè si la freqüència és com ara, que és de 6-7 minuts en hora punta i de 10-12 minuts en hora baixa, diguem-ne, trenques el principi que fa que això funcioni. I per què tenim aquesta freqüència tan alta? Perquè els autobusos, és a dir, l'andròmina, no? el vehicle, el tenim ocupat en les xarxes espagueti. I aleshores no podem posar-li a la xarxa ortogonal, diguem-ne, la potència que hauria de tenir. Per tant, això no ho canviaria, però, diguem-ne, ho milloraria. No? Més coses que no canviaria. No canviaria el projecte a llarg termini d'anar fent girar la ciutat al voltant del cotxe. La ciutat, des de mitjans del segle XX, gira al voltant del cotxe. Vam tenir una sort immensa que al segle XIX ja existeix un senyor que es deia Cerdà, que va imaginar una ciutat amb vehicles rodats, sense saber que vindria el cotxe, però se la va imaginar amb vehicle rodat, i per això l'Eixample és com l'Eixample, i quan va arribar la revolució del cotxe, la ciutat estava preparada per l'arribada del cotxe. Però ara ve una altra revolució, que és l'absència del cotxe. I aleshores la ciutat no està preparada per això, però hi ha una aposta de diferents actors per tal de fer-ho així. S'han de fer moltes coses per millorar aquesta aposta, sobretot, diguem-ne, les idees que té l'Ajuntament, que algunes són molt bones, s'han d'implementar bé, perquè les implementen totes malament, són profundament incompetents, és veritat, és així. L'exemple que poso sempre és la superilla del Poble Nou. Les superilles són una idea magnífica, que a més no és una idea nova, té 30 anys la idea de la superilla, i és una idea magnífica que s'ha d'estendre per la ciutat. N'hi ha moltes de superilles a la ciutat. Portal de l'Àngel, Enric Granados, a Gràcia, per descomptat, Sant Antoni, és a dir, hi ha espais peatonalitzats a Barcelona o de velocitat reduïda. L'única que no funciona és la del Poble Nou, que és la que van fer ells, amb una incompetència bestial, sense escoltar els veïns, ignorant les necessitats pròpies de mobilitat del barri. Per tant, una altra cosa que m'agrada de Barcelona, que hem de treballar. Més coses que no hem de canviar de Barcelona. És que, clar, podria estar així hores citant tanta cosa. O fem-ho diferent. Quines són les primeres coses que faràs si ets alcalde? Molt bé. Com que a mi no m'agraden les solucions populistes, és a dir, a mi no m'agrada sortir a dir com va sortir la de Colau fa 4 anys, fa 3 anys i mig, a dir
el problema de l'habitatge a Barcelona és la màfia de l'Ajuntament i és una qüestió de voluntat política i si jo soc alcaldessa ho arreglaré. S'ha vist que no, s'ha vist que era una mentida, diguem-ne. Per tant, el programa electoral que nosaltres estem preparant i que anirem fent públic aquests dies parteix de la premissa que tots els problemes han de tenir una solució a curt termini, una solució a mig termini i una solució a llarg termini, perquè no podem mentir a la gent, hi ha coses que triguen temps. El problema número 1 de Barcelona és l'habitatge. Aquest és un problema greu, perquè no només afecta el fet de que puguis viure o no viure a la ciutat, de que els teus fills puguin viure o no viure a la ciutat, sinó que la gent que viu a la ciutat està fent servir gairebé el 50% del seu salari per poder viure a Barcelona, i això vol dir que diners que faries servir per la cultura, la teva salut, l'educació dels teus fills, en general el consum i la millora del comerç de la ciutat, aquests diners se n'estan anant tots a habitatge. I per tant tenim un problema greu que afecta, evidentment, la gent que no pot accedir a l'habitatge, però també a la gent... Per tant, què hauríem de fer? Hem de fer curt termini, mig termini, llarg termini. Curt termini. Hi ha un paquet de mesures que s'han de posar en funcionament immediatament. Una és, a Barcelona hi ha aproximadament, n'hi ha bastants més, però que estiguin comptabilitzats, deu haver uns 14.000 locals comercials que estan buits des de fa més de 2 anys. Això està passant. Per què està passant això? Perquè la densitat de Barcelona està baixant, és a dir, la gent que viu en zones de Barcelona, abans hi vivien 8 persones en un pis, ara hi viu una persona. I després perquè el comerç digital està afectant el comerç tradicional. Aquests carrers que tenen locals buits es tornen insegurs, els habitatges perden valor, els comerços que encara sobreviuen fan més difícil la seva supervivència. Per tant, es pot pensar que alguns d'aquests locals es poden donar llicències d'habitabilitat en aquests locals. Per exemple, al voltant de la Sagrera, sabem que trigarem molt a acabar no s'acabarà en 4 anys el projecte de la Sagrera. Allà hi ha moltíssims locals comercials, tu pots fer una llicència precari, que es diu. La llicència precària de l'Ajuntament et permet fer un canvi d'ús per una emergència i després recuperar aquell ús si l'emergència ha acabat. Tenim una emergència habitacional a Barcelona, per tant anem a treballar sobre aquests locals. Això no vol dir que d'un dia per l'altre puguis dir 14.000, no? Però pots treballar per barris, per carrers, per zones i mirar a veure com pots treballar. I això és raonable pensar que en 4 anys, 2, 3, 4.000 habitatges poden passar a ser locals comercials, poden ser habitatges, i d'aquests pots també assumir un ús de fruit públic per donar habitatge públic. Tenim problemes, estem gastant molts diners, per exemple, en hotels, perquè tenim gent sense llar a Barcelona, que els estem hostatjant, famílies sense llar que els estem hostatjant en hotels. Aquests costos, diguem-ne, es podrien derivar. Els promotors això ho agafarien com mel perquè costa molt poc de convertir la gent gran ho està demanant perquè és a planta baixa i, per tant, diguem-ne, et saltes les escales. Seria una solució concreta i a curt termini. Curt termini. A mig termini. Hi ha una qüestió que té a veure amb la mobilitat, és a dir, no pot ser que l'alcaldessa de l'Hospitalet vagi pel món dient que és el Brooklyn de Barcelona, però que per anar de Manhattan a Brooklyn triguis 5 minuts i per anar de Barcelona a l'Hospitalet triguis 25 minuts, perquè llavors això no és veritat. L'àrea metropolitana de Barcelona és la gran Barcelona. Necessitem un pacte metropolità per tal que els municipis de l'altra banda del Besòs, per exemple, que s'han menjat durant dècades tot el que Barcelona no volia, la indústria que no volia, la mena d'habitatge que no volia, no? Tot això hem de poder revertir o diguem-ne, redistribuir part de la riquesa, però sobretot el que hem de fer és que aproximar la perifèria al centre via mobilitat. Hem d'aconseguir que viure a Badalona sigui com viure a Brooklyn, o viure a l'Hospitalet sigui com viure a Queens. Això ha de ser possible i és possible. Llarg termini. Barcelona té un parc d'habitatge públic d'un 1,5%. La ciutat model que tothom posa a Europa és Viena. Viena té un 30% d'habitatge públic. Singapur té un 85%. És veritat que és un autoritarisme, diguem-ne, no? I per tant no volem comprar aquell model. Però la mitjana de grans capitals europees ronda entre el 15 i el 20. Això aplicat a Barcelona vol dir que ens calen, no tenim 115.000 habitatges públics que hauríem de tenir. La gent diu, on els posem aquests habitatges públics? Bé, hi ha espais a Barcelona per fer això. En particular, allà on Barcelona està aturada és a la zona que va de la Sagrera fins al Besòs. La façana fluvial de Barcelona és tan llarga com la marítima, això la gent no ho sap. I el Besòs és pràcticament ample com el Sena, és a dir, podria ser el nostre Sena. Però què tenim a la façana del Besòs? Tenim magatzems, tenim antigues fàbriques abandonades, tenim barris desconnectats, tenim la zona més pobra de tota l'àrea metropolitana. Per tant, allà Barcelona està aturada i allà és on Barcelona s'ha d'activar. Jo sempre dic que tu saps que ets a Barcelona si pots anar a peu d'un barri a un altre barri, siguis home o siguis dona, i sempre trobar-t'hi el mateix. Una botiga, un arbre, un lloc de feina, un habitatge i un equipament públic. Allà on no hi ha aquestes 5 coses,
hem de fer que hi hagi aquestes 5 coses. Però per construir 115.000 habitatges, que vol dir aquella zona, vol dir a l'Avinguda de l'Estatut, vol dir cobrir la ronda per fer habitatge, vol dir a trossos de la Marina del Prat Vermell, vol dir el Morrot de Montjuïc, hi ha espais per fer això. Això no ho pot fer una administració, això no es pot fer en 4 anys, això ha de ser una aposta de consens de diferents forces polítiques perquè, igual que ho va fer Viena, en 20-30 anys tinguis una ciutat equilibrada a tots els barris que et permeti rebentar bombolles immobiliàries, donar servei d'habitatge segons renda a la gent que ho necessita i, per tant, equilibrar la ciutat. Altres qüestions molt polèmiques i tenim molt poquet temps. Perdó, ja sé que jo soc una persona, diguem-ne, que s'allarga. Sí, però s'entén, cosa que també està bé. El tema del transport, on has parlat del transport públic i del transport privat, semipúblic, del sector del taxi, Uber, Cabify, tota aquesta polèmica, perquè són patates calentes que hi ha sobre la taula i que segurament l'alcaldessa no solventarà abans de les properes eleccions municipals. És correcte. Mira, també fujo molt de la demagògia amb aquest tema perquè de vegades creem una frontera de posicionament que o ets pro-Uber o ets contra Uber i a partir d'aquí construeixes un argumentari perquè et sembla que la gent... Com em va dir un polític de Barcelona, jo sóc contra Uber perquè hi ha 11.000 famílies de Barcelona que viuen del taxi i això són 30.000 vots. Val? Mira, per una banda no podem donar l'esquena a desenvolupament tecnològic que fa possible que millora la vida. Això són disrupcions que hem de donar la benvinguda a Barcelona. Ha de ser la capital on això passa més i millor. Ara, el que no pot ser és que el model de negoci es basi en un forat de la legislació, que és el que passa ara, que tu tens una llicència que és la del taxi, una altra llicència que és dels vehicles amb xofer, i que aprofitant que la legislació de vehicles de xofer és més laxa, entres per aquí i fas competència al taxi com si fossis un taxi. Això no té res a veure amb una millora tecnològica, això té a veure amb una astúcia legislativa. I per tant això s'ha d'adreçar. Per altra banda, hi ha models, com per exemple Austràlia, on sabent que la disrupció del món d'Uber i de Lyft i a Espanya de Cabify diguem-ne, tenia un impacte sobre uns taxistes que havien comprat una llicència en un mercat secundari de 100 o 150.000 euros, i que a més aquest mercat secundari no es va crear per casualitat, aquest mercat el va crear la pròpia administració perquè els taxistes que eren autònoms tenien grans dificultats per jubilar-se amb dignitat i en lloc d'arreglar el problema de la dignitat de la jubilació el que van fer va ser generar un mercat secundari de llicències que quan et jubilaves et venies la llicència i amb això, diguem-ne, era la teva jubilació. Bé, doncs Austràlia el que ha fet ha estat recomprar les llicències, és a dir, indemnitzar els taxistes segons els anys que feia que havien comprat la llicència, com menys anys feia, més gran l'amortització, i per tant es va buscar un sistema, diguem-ne, acordat de preus. Això és una possible solució d'arribar a un acord amb el taxi. Però vaja, en general, protegir, veiem el que ha fet Nova York, per exemple, no? O sigui, protegir els drets laborals dels conductors d'Uber, això ja equipara la competència, evitar les congestions excessives que generen aquest tipus de negocis, com ha passat a Nova York, que s'han creat 100.000 llicències d'Uber en els últims anys i per tant s'ha hagut de fer una moratòria. És a dir, s'ha d'entrar a regular, s'ha d'entrar a valorar-ho, protegint diguem-ne, espais que existeixen i la dignitat de la gent, però no tancant Barcelona a una revolució tecnològica que arribarà a les últimes de les nostres feines. Faré unes preguntes ràpides, de resposta ràpida si pot ser. Tens por que Manuel Valls faci el sorpasso? No. No farà sorpasso? No. Com valoraries Ada Colau, els seus 4 anys de gestió? La seva gestió és nefasta, és d'una incompetència flagrant, però jo sempre li valoro a Ada Colau l'audàcia d'entrar en l'espai polític com hi va entrar. Jo crec que sense que ella hagués tingut aquella audàcia potser jo no hagués tingut la meva i en aquest sentit és una inspiració i per tant, d'acord. I després, contra el que es diu, jo crec que l'Ada Colau discursivament és una esquerra moderna, contemporània. Si mires el que diu l'esquerra de Nova York o l'esquerra de Londres, l'esquerra radical, o de París, no estan fent servir el mateix vocabulari que està fent la Colau. Per tant, que l'esquerra radical funcioni així ens millora a tots els altres perquè ens obliga a generar un discurs que ni el centre-esquerra, ni el centre liberal, ni el centre-dreta conservador a Barcelona estan a l'altura de modernitat del que té l'esquerra radical de Colau. Ernest Maragall és un bon candidat? Crec que no. Crec que és un candidat... Tu pots guanyar eleccions de dues maneres, apel·lant a les virtuts de la gent o apel·lant als seus vicis. Jo crec que apel·lar al maragallisme, que és el que fan, posant a l'Ernest Maragall, el valor que aporta és que és un Maragall, res més, perquè no li hem sentit cap projecte, ni la seva gestió, ni com a eurodiputat, ni com a conseller d'Educació, ni com a conseller d'Exteriors, brilla per cap virtut en particular. Per tant,
Això és intentar apel·lar a la nostàlgia que tenim tots, de que fa 20 anys o 30 anys érem més joves i la vida ens semblava millor, i a veure si apel·lant a això votem aquest senyor. Jo crec que no els funcionarà. Ernest Maragall ha tingut la seva oportunitat a la vida, políticament. Ha tingut càrrecs molt importants. L'Ernest Maragall va entrar a l'Ajuntament que jo no havia nascut. Vull dir que té una trajectòria, ha pogut fer. I ara és l'oportunitat d'altra gent, és el moment de donar oportunitats a d'altres idees. És patètic que estiguem mirant a la Barcelona d'aquí 30 anys i que la resposta que ens estigui donant Esquerra Republicana sigui la Barcelona de fa 30 anys, o com va dir Ernest Maragall a La Vanguardia, va dir: intentaré no espatllar el llegat del meu germà. Mira, no, el que intentarem és fer de Barcelona la millor ciutat del món. Neus Munté? Neus Munté crec que és una persona molt més eficient i molt més bona política del que el suport del seu partit i la imatge que dona i tot plegat, diguem-ne, permeten pensar. Crec que és una treballadora incansable, a més, que té una carrera molt llarga de col·laborar amb la societat civil. El que passa que tampoc no li he sentit un model de ciutat. Sí, a mi se'm diu molt que jo he aterrat a la política municipal, però una persona que se suposa que fa temps que té al cap que vol fer això, encara no li hem sentit cap discurs de fons que diguis: aquesta és la ciutat que necessitem, sinó que tots són pedaços que reprodueixen una mica les idees ja gastades de l'administració Trias. Ni tan sols hi creuen els del seu partit, per tant no seré jo qui li faci la propaganda. Jordi Graupera podria pactar amb la CUP Barcelona? Jordi Graupera... Jo he col·laborat amb tots els partits independentistes sempre que m'han demanat, inclosa la CUP. I per tant, jo no crec que pactar impliqui renunciar a res, és a dir, crec que pactar implica assumir que l'altre té una dignitat tan important com la teva i que ha de poder posar en valor les seves idees, i per tant jo no hi veig cap incompatibilitat. Doncs jo estic molt content d'aquesta entrevista, te l'agraeixo. Han quedat molts temes per parlar, sincerament, però el que sí que ens ha quedat clar és que, tot i que has aterrat fa poc de Nova York, has viscut molts anys a Barcelona, et coneixes la ciutat i tens propostes sobre temes concrets. Un altre dia, com la campanya serà llarga, si de cas ja especificarem alguns altres temes, però crec que alguns els has tractat molt bé. Per acabar, per què demanes que la gent et voti en aquestes primàries? Demano que aquesta gent em voti aquestes primàries perquè tinc el millor projecte per Barcelona. És un projecte construït en els darrers anys de la meva vida, quan vaig prendre la decisió de que volia treballar amb aquesta qüestió, i és un projecte, diguem-ne... Jo puc oferir moltes coses concretes al projecte de Barcelona, però també puc oferir una cosa que ja he demostrat els darrers 7 mesos, que és idees noves que ningú més ha tingut, posar-les en l'esfera pública sense por, prenent riscos quan ha estat necessari, i que tinc una gran capacitat per aguantar la pressió, perquè m'han pressionat molt des de mitjans de comunicació, des de partits polítics, en públic, en privat, m'han ofert de tot, diguem-ne, per parar, i amb tota tranquil·litat i alegria, diguem-ne, no ho faré, no? Per tant, puc oferir aquestes 3 coses: un projecte, idees noves, capacitat de resistir la pressió. Moltes gràcies, Jordi Graupera.